Bona tarda i benvinguts al webinari sobre el mecanisme d'ajust en frontera de les emissions de carboni. Aquest esdeveniment disposa de servei d'interpretació simultània remota en català i en anglès. Si voleu seguir la interpretació, si us plau, us demanem que cliqueu a la icona de la bola del món que apareix a la part inferior dreta de la pantalla i que seleccioneu l'idioma. En cas que tingueu algun problema amb la traducció simultània, comproveu, si us plau, primer que teniu la versió més actualitzada de Zoom client al dispositiu. No utilitzeu la versió web de Zoom, que no és compatible amb la interpretació simultània remota, només ho és el client, és a dir, la versió app de Zoom. A sota dels dos idiomes veieu que apareix també una petita casella que diu silenciar l'àudio original. Si desitgeu només sentir la veu de l'intèrpret, podeu clicar aquesta casella. Si, per contra, voleu sentir la veu de l'intèrpret en un 80% i el 20% l'original per sota, no cal que cliqueu aquesta petita casella. Welcome to the webinar CBAM. This session can be followed in English and Catalan with remote simultaneous translation. By clicking on the interpretation button, the globe icon at the bottom right side of the Zoom menu bar, you can choose the language you would like to hear. By default, you will hear the selected language at 80% volume and the original audio at 20% volume. To only hear the interpreted language, click Mute Original Audio just below the languages proposed. In case you have any issues with the simultaneous translation, please ensure that you have the most updated version of Zoom client on your device. Do not use the Zoom web version, which is not compatible with RSI, with remote simultaneous interpreting. We would also like to invite you to rename yourself if you please. Thank you very much to everyone. Bona tarda, benvingut a tothom, benvinguts i benvingudes a tothom. Com a degà del col·legi, per mi és un honor que tinguem avui un acte sobre un tema tan important relacionat amb la sostenibilitat i amb una transformació molt important que estem visquent en aquests moments a Europa i a tot el món i que encara la viurem amb més profunditat. I faré una intervenció breu, en primer lloc, per agrair l'organització d'aquest acte per una banda, del grup dels no inscrits al Parlament Europeu, i, per tant, un agraïment al grup dels no inscrits al Parlament i, concretament, a l'Antoni Comín, molt conegut i estimat per tots, per tothom. L'Antoni, com sabeu, és eurodiputat del grup dels no inscrits i també amb una trajectòria molt coneguda, tant com a conseller de Salut, també diputat i, anteriorment, com a professor d'ESADE i, per tant, una persona estimada i molt coneguda. I és un luxe que puguem fer aquest acte amb la col·laboració, amb la seva participació i amb la col·laboració del grup dels no inscrits. També, en l'apartat d'agraïments, volia agrair la Comissió d'Economia i Sostenibilitat i, en aquest cas, també amb la persona de la presidenta, l'Anna Garcia, que, a més, ja explicarà el Toni Comín com funcionarà l'acte, però volia deixar sentat l'agraïment per l'organització d'actes com el d'avui i com els que ens han precedit en setmanes anteriors i els que vindran. Són actes importants i, per tant, vull fer constar aquest agraïment. Dir també sobre l'acte en si, que, com sabeu molt bé, en aquests moments el món, en una etapa no encara post-Covid, però que ens estem acostant al moment post-Covid, si les vacunes no fallen, que de moment sembla que no, doncs anem cap a una economia, una Europa, amb grans reptes, com a mínim 3. El primer és el que farem amb l'economia i la societat post-Covid, aquest és un primer gran repte, i després tenim un altre gran repte, que és la digitalització, i un tercer repte que té a veure molt amb el tema que es tracta avui, que és la transició cap a una economia verda, una economia sostenible, i per tant aquest és el tema del que es parla avui, del Pacte Verd Europeu, que s'ha marcat com a objectiu arribar a una neutralitat climàtica el 2050, i per aconseguir-ho, una de les fites, o una de les mesures, és el mecanisme d'ajust del carboni en frontera, que és el tema del que es parla avui. Aleshores, ara quan li passi la paraula a Antoni, ja ell concretarà més el contingut i com funcionarà la jornada, però sí que també volia agrair
tot i que seran presentats, volia agrair tant a la Marta Torres, de l'Institut de Développement Durable i de Relacions Internacionals, a Alexander Maratou, from the European Roundtable on Climate Change and Sustainable Transition, a la Mar Reguant, professora de la Northwestern University, i també agrair a dues persones que ens ajudaran molt a que aquest acte es pugui desenvolupar amb normalitat, que és la Emma i la Carol, que ens ajudaran en tot el tema de la traducció i interpretació, i també els serveis del col·legi. Sense més paraules, amb un agraïment a tots i totes les que feu possible aquest acte i una felicitació per haver-hi pensat, que sapigueu que al col·legi hem rebut molts missatges a les setmanes anteriors mostrant l'interès en aquesta activitat. I sense més, li passo la paraula a l'Antoni. Moltes gràcies. Molt bé, bona tarda. Em sentiu bé? Sí? Perfecte. Escolteu, deixeu que comenci també amb una referència personal perquè em fa especial il·lusió, per dir-ho així, coapadrinar aquesta webinar amb l'Oriol, perquè durant un moment important de la vida del país i segurament de la nostra vida personal vam seure molt a prop, perquè en aquell hemicicle del Parlament de Catalunya jo crec que la persona que tenia asseguda just darrere meu era l'Oriol i ens vam poder conèixer i construir una amistat i un respecte. Per tant, em fa especial il·lusió aquell webinar per moltes raons, però una de les raons és aquesta. Mireu, quan des de l'equip, perquè això és mèrit de l'equip també d'assistents i de l'Eulàlia Comas, em van dir que hi hauria l'oportunitat de padrinar, d'impulsar aquest webinar conjuntament amb el Col·legi d'Economistes, ràpidament vaig dir que ho havíem de fer perquè nosaltres, quan vam arribar al Parlament Europeu, vam dir que volíem poder fer dues coses. Una, evidentment, posar sobre la taula d'aquella institució la causa catalana i el conflicte que és evident que avui té Catalunya i en relació al qual entenem que Europa hauria de poder fer una aportació constructiva. Però a més d'això, volíem també que la nostra presència al Parlament servís per fer sentir la veu catalana en relació als grans temes de l'agenda europea i de l'agenda global. Volem, en aquest sentit, representar una veu catalana en el debat sobre, com ho explicava molt bé, el degà, és a dir, l'economia global després de la crisi derivada de la pandèmia, la digitalització, el canvi climàtic, etc. Tots els grans temes de la reforma mateixa de l'estructura política europea a conseqüència de la pandèmia. I en aquest sentit, el gran tema que estava previst que fos el tema central del mandat al Parlament Europeu abans que hi hagués la crisi de la Covid era el New Green Deal. Per tant, la descarbonització, la lluita contra el canvi climàtic. De fet, ha estat en aquest mandat que hem aprovat una de les lleis que jo tendeixo a dir, potser excedint-me en la solemnitat, que potser és la llei més important que ha aprovat el Parlament Europeu des de la seva fundació, que és la llei de canvi climàtic, que és una llei que ens obliga a tenir una economia a Europa plenament descarbonitzada per l'any 2050. Molt bé. Llavors, ràpidament, el debat sobre el New Green Deal, el debat sobre la lluita contra el canvi climàtic, ara s'està focalitzant en el mecanisme d'ajust de carboni en frontera, perquè sabem perfectament que és un instrument imprescindible si efectivament volem que aquesta llei de canvi climàtic es compleixi. Si no, seran paraules que s'endurà el vent. No és l'únic instrument, però sí que és un instrument necessari per aconseguir aquest gran objectiu continental de la plena descarbonització. El canvi climàtic travessa de manera transversal tota la feina del Parlament Europeu perquè el trobes a totes les comissions, és a dir, ens trobem les estratègies d'adaptació al canvi climàtic en la Comissió de Política Regional, a la Comissió de Política Industrial, ens la trobem a la Comissió de Desenvolupament, quan es parla de l'efecte del canvi climàtic sobre les poblacions vulnerables del sud, ens el trobem en la Comissió de Drets quan parlem de la relació entre canvi climàtic i drets humans. És un tema que realment, en aquest sentit,
amara permanentment la majoria de debats que es fan al Parlament, i em sembla que això ho dic com una dada positiva. Però ara, concretament, el debat s'està focalitzant en la qüestió del mecanisme d'ajust de carboni en frontera, on hi ha moltes comissions que tenen molt a dir, però particularment la Comissió de Medi Ambient, per suposat, de la que jo formo part, i també haurà d'intervenir-hi molt la Comissió de Comerç Internacional, que també és una de les comissions importants d'aquest Parlament. El que voldríem com a institucions europees i el Parlament com a representant de la sobirania europea és que efectivament Europa pugui fer aquest paper de tractor del conjunt del sistema econòmic global cap a la descarbonització. Sempre ens hem congratulat a Europa com aquell continent que sempre ha anat una mica a l'avantguarda, ha mostrat una ambició teòricament més alta en la lluita contra el canvi climàtic. Per això, el 2005, vam implantar el règim de comerç d'emissions, per pagar per contaminar, però si avui estem amb el debat sobre el mecanisme d'ajust de carboni en frontera és perquè aquell sistema, aquest règim, hem entès que té unes debilitats massa grans que no ens permetrien assolir els objectius que ens hem marcat en l'Acord de París, en la pròpia Llei Europea del Canvi Climàtic, i sabem per què. Sabem que quan es va implantar aquest règim de comerç d'emissions, la primera conseqüència no volguda o prevista, diguem, però conseqüència negativa d'aquest primer pas, que era un pas positiu, fer pagar per l'emissió de gasos d'efecte hivernacle, el primer efecte negatiu dic és la fuga de carboni, és a dir, el desplaçament d'activitats contaminants fora del continent. Sabem que per compensar aquesta tendència estructural cap a la fuga del carboni vam haver d'incorporar els drets d'emissió gratuïts per equilibrar una mica el terreny de joc i per garantir la competitivitat de la indústria europea i, per tant, per corregir la simetria que el propi règim de comerç d'emissions havia generat, però també sabem que a partir del moment que el règim de comerç d'emissions està, per dir-ho així, trufat d'aquestes free allowances, d'aquests drets d'emissió gratuïts, el que s'estem fent d'alguna manera és treure-li la seva eficàcia. Per tant, el que anem a fer, i amb això acabo, des de les institucions europees, és intentar instaurar un mecanisme molt més sòlid a l'hora de fer que qui contamini pagui. La primera fase, diguem, del pagar per contaminar basada en aquest règim de comerç d'emissions ens ha portat fins aquí, però hem de pujar un graó i per fer que el que contamini paga, doncs necessitem aquest mecanisme d'ajust de carboni en frontera que ens permetrà efectivament que les importacions de productes contaminants tinguin una taxa, diguem-ne com vulguem, i ens permetrà, en principi, suprimir, anar reduint, perquè si no, no tindria sentit, no tindria coherència, aquest règim de drets d'emissió gratuïts. I ara estem aquí. Estem aquí, i acabo amb això, perquè és evident que això suposa unes complexitats tècniques immenses, molt grans, i d'això no en parlaré, en parlaran les expertes. Per cert, no sé si toca el comentari, però el faré igualment. Estic especialment content de constatar que les expertes en un tema com aquest, tot dones, diguem, o sigui, necessitem veus expertes i totes les veus expertes avui són... Perquè és un tema realment que té una complexitat gran, que necessita molta acadèmia, molta recerca, molt think tank i molta expertise. Ho estem veient en els debats també en el propi Parlament. La batalla és potent. El primer informe del Parlament sobre el mecanisme d'ajust de carboni en frontera preveia la supressió bastant clara, diguem, inequívoca, de les free allowances, i en canvi la versió que finalment s'ha acabat aprovant, això ha quedat completament diluït. Vol dir que aquí hi ha una batalla política que a vegades queda camuflada sota la discussió tècnica, però al final, amb la Mar n'hem parlat moltes vegades d'això, el que hi ha és també molt clarament una batalla política. Res més.
Nosaltres hi serem. Sabem, a més, que aquest debat té algunes derivades molt apassionants, tant en termes de comerç internacional, com l'impacte del règim mundial de comerç, i després té una derivada especialment interessant, diguem, per alguns dels que fa anys que diem que el projecte europeu només pot avançar si és capaç d'anar construint un sistema tributari propi, també té aquesta derivada en termes fiscals. És a dir, aquest mecanisme d'ajust de carboni en frontera és una de les bases del que podria ser un sistema tributari europeu embrionari, que vol dir que la Comissió, per tant, començarà a disposar de veritables recursos propis, cosa que ens posa sobre un debat polític, que és el de la legitimació de la Comissió, si ja passa a ser una autoritat amb capacitat tributària i, per tant, el debat sobre l'estructura federal d'Europa, etc. Per tant, estem parlant d'una mesura que té com a centre la lluita contra el canvi climàtic, però si estirem el fil, ens porta, de manera més o menys directa, a debats tan importants i tan apassionants com el de l'estructura política europea, la seva naturalesa més o menys federal, etc. Ho deixo aquí. Ho dic només perquè veieu que al Parlament no podem no estar actius en aquest debat i nosaltres, com a representants dels ciutadans de Catalunya, efectivament, volíem ser-hi molt i no hi havia millor partner, diguem, per poder fer aquest debat que no fos el col·legi i més amb un amic com l'Oriol de Degà. Per tant, un plaer i endavant la veu. La veu és vostra. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Degà. Moltes gràcies, Antoni, per contextualitzar tot el tema del que parlarem avui. Abans de res, donaré unes breus instruccions per la participació de l'audiència en el debat. Si us plau, les vostres preguntes adreceu-les a preguntes i respostes deixant el canal de xat lliure per la comunicació interna. Disposarem d'uns 20-30 minuts per respondre a les preguntes que ens adreceu i aquest debat serà conduït per Eulàlia Comas i ella és biòloga especialitzada en temes de protecció de medi ambient i actualment assistent local de l'eurodiputat Toni Comín en matèria mediambiental. Ja per entrar en tema, i s'ha comentat tant Oriol com Antoni a donar alguns hints o algunes observacions, l'objectiu d'aquest webinar és analitzar el disseny del CBAM, la seva compatibilitat amb l'Organització Mundial del Comerç i també els impactes potencials tant econòmics, industrials, mediambientals i socials que pot dur associats. Però no ens hem d'oblidar també d'aquests impactes geopolítics. Per exemple, actualment Turquia s'està convertint en una importadora de ciment i amb la que la comunitat europea té conflictes diplomàtics i hem de pensar també en les relacions amb Xina o Estats Units, per exemple. Entrant ja directament en la intervenció de les panelistes que ens acompanyen avui, m'agradaria destacar 3 virtuts d'elles. La primera, són molt joves. Segon, tenen una carrera professional extensa i intensa. I tercera, amb un futur molt prometedor. Per tant, a la seva presentació em referiré només al càrrec actual. Rebeu una càlida benvinguda. Anem per feina i donem pas ja a la primera intervenció per a parlar-nos de mecanismes d'ajust de carboni en frontera. Ens acompanya Marta Torres Gonfau. Ella és Senior Research Fellow en IDRE, en l'Institut de Desenvolupament Sostenible i Relacions Internacionals. Marta, és tot teu i moltes gràcies. Hola, bona tarda a tothom i moltíssimes gràcies, Anna, per aquestes paraules tan dolces i sobretot gràcies als organitzadors, tant a Toni, un gust conèixer-te, i a Eulàlia i tot l'equip que hi ha darrere i al Col·legi d'Economistes, per suposat.
I res, per comptar amb mi i amb nosaltres i amb el que una mica pugui aportar de sobretot els debats del que estem treballant al voltant del mecanisme d'ajust en frontera. Com si em permeteu, li diré CBAM, del CBAM, per fer-ho així com més reduït. En IDRI, com ho veiem tant en la feina que fem directament amb la comissió, com sobretot a la meva perspectiva de la feina que faig en molts països en vies de desenvolupament, Índia, Sud-àfrica, Xina, etc. I per tant també com una mica aquest debat s'està vivint des de tercers països. Potser enganxant una mica el fil del que comentava el Toni, en la meva presentació el que m'agradaria és aportar, de fet el Toni no hi ha fet tot el context, doncs aportar algunes pinzellades més en el fonament del mecanisme en si i una mica descriure com al meu entendre està el debat actual i quins són els reptes tant tècnics i sobretot, com ja anàvem avançant, polítics, que poden sorgir, reptes igual que oportunitats en si. I una mica deixo la part difícil del disseny en si i de la discussió sobre aquesta viabilitat més tècnica i les implicacions econòmiques a les meves companyes, a la Mària i a l'Alexandra, per anar concretant. Doncs, una mica per això, com dèiem, seguint amb el que comentava el Toni sobre el context i el fonament, jo crec que aquí l'únic que afegiria és que, clar, on ens trobem actualment és que la Unió Europea està fent uns esforços enormes, diguéssim, liderant els esforços perquè hi hagi aquest momentum per tots aquests objectius que hem anat veient sobre la neutralitat de carboni. Per tant, el 2015 ja es firma l'Acord de París, que en si ja dona un tomb importantíssim en la política climàtica internacional, però és a partir de llavors que comencem a veure com, diguéssim, diferents països van comprometent-se amb diferents objectius molt específics de reducció. I és quan la Unió Europea, per primera vegada, és el primer, diguéssim, que té aquest objectiu. No és el primer, però de les primeres grans economies que té l'objectiu de neutralitat de carboni, que gairebé que arrenca una mica una cadena que ha seguit de diversos països, seguint amb Corea del Sud, amb Sud-àfrica, amb Japó, amb Xina i altres anuncis que esperem en breu d'altres grans economies que es comprometen amb aquesta neutralitat de carboni. Llavors, clar, aquesta neutralitat de carboni, bàsicament, a vegades se'n parla molt fàcilment, però el que vol dir és arribar a no tenir emissions, o sigui, a treure les emissions de la nostra economia. Si no és a zero, molt a prop de zero. I en el cas del CO2, gairebé, en la major part de contextos i de geografies, a zero. Llavors, clar, arribar a zero ja ho sabeu tots aquí i una mica el que ens ha estat dient la ciència i sobretot si heu tingut l'ocasió de veure l'informe de l'IPCC, requereix unes transformacions amb una escala, diguéssim, sense precedents i unes transformacions molt estructurals que toquen a tots els sectors, que toquen a totes les geografies i que requereixen uns canvis, diguéssim, que toquen en totes les cadenes de valors, toquen tant el model de producció com toquen el model de consum, toquen, diguéssim, temes de governança, de política, de conscienciació, de maneres de viure, requereixen un salt i unes inversions, un salt tecnològic i unes inversions molt significatives. Llavors, és en aquest context que una mica les converses es comencen a concretitzar dins de cadascun dels països i també totes les converses diplomàtiques entre països de dir exactament com ho aconseguim, cadascú de nosaltres, com aconseguim que en els pròxims 20, 30, 40 anys deixem d'emetre emissions de CO2. I
és aquí on, diguéssim, recuperem tota la política que havíem tingut fins ara i, evidentment, diguéssim que amb tots els anàlisis, sobretot, no? La Mar, com a economista, no? Podrà reiterar això, ens diuen que l'única manera, no, d'aconseguir aquest canvi tan radical és, evidentment, entre moltes altres coses, que se li posi un preu en el CO2, perquè d'alguna manera, no, integrar aquesta externalitat, el que suposa, i poder reflectir el cost en si de producció que té, si tenim en compte, no, que hem de canviar els sistemes sistema productiu, no? De la manera que estem fent les coses. Llavors, diguéssim, evidentment que ja teníem, no? Com el Toni també explicava, el comerç de drets d'emissió de CO2, no? Des de 2005, i d'alguna manera que indica, no? Que la política europea ja era que la política del clima europea des del principi ha estat doncs, que hi ha aquesta necessitat, no? De capturar aquesta externalitat i de posar-li un preu al CO2, i d'alguna manera ha anat evolucionant en aquest sentit, no? I com explicava, doncs, començant com era, després hi havia doncs, tots aquests drets gratuïts, després movent-nos cap als benchmarks, després movent-nos cap a la subhasta, i tot per d'alguna manera, no? Gradualment anar integrant i reflectint de la millor manera possible aquest preu del CO2. Clar, això, com deia el Toni, diguéssim que té un límit, però sí que no treu que ha de seguir sent la manera. És a dir, d'alguna manera sabem que avui en dia, amb les tecnologies que tenim avui, vendre certs productes fets d'una manera més verda, simplificar aquí, té un cost més alt que un producte fet d'una manera convencional. I això no és per tots els productes, evidentment, ni per totes les geografies, i canvia molt, però sí que és veritat que hi ha generalment aquest diferencial, i doncs que reconeix que hi haurà d'haver una combinació, no? D'incentius de mercat, no? El market push, i amb incentius de desenvolupament tecnològic, no? El technology push, suposo que ho diem així en català. I aquesta combinació de fins a quin punt, no? És des del mercat o és des del mateix desenvolupament tecnològic que facin les empreses, aquesta combinació de quin és l'èmfasis que hem de posar varia moltíssim producte a producte, país a país. I aquí és, diguéssim, paro aquí. I per altra banda, diguéssim, tenim tota aquesta narrativa de que un dels temes importants, no? I un dels temes pels quals no podíem apretar més l'ambició del comerç de drets d'emissió, no? Apretar més, era per tot aquest problema de, diguéssim, pèrdua de competitivitat i de fuga de CO2. Clar, en aquest sentit, un cop s'aprova i s'assigna l'Acord de París, també una mica canvia moltíssim com es plantegen el comerç de drets d'emissió i sobretot com es planteja en relació a què passarà en el mercat global. Clar, l'Acord de París en si, de fet, podríem dir que és gairebé com un instrument, no? contra la fuga de CO2, perquè d'alguna manera el que fa, comparat amb el que teníem abans, és que és un acord universal i que tothom es compromet a anar a la mateixa, diguéssim, tothom es compromet a fer. I tothom es compromet a fer de manera que col·lectivament puguem arribar a un objectiu global. Per tant, d'alguna manera, tots anem a la una i se suposa que tothom, tots els països, aniran integrant polítiques que faran que també tots aquests sistemes de producció més verd puguin arribar a assolir aquesta paritat necessària per diguéssim, empujar o deixar els processos bruts enrere. Clar, el tema és que, evidentment, l'Acord de París, tot i que ens posa tots, diguéssim, en la mateixa direcció i en el mateix pot, segueixen havent, evidentment, i com és necessari, criteris, diguéssim, d'equitat, de diferenciació, de responsabilitats, i la realitat de que encara que
diguéssim, tots apuntem i ara tenim més de 26 grans economies que ja han anunciat que aniran a la neutralitat de carboni. Posa que d'aquí 2 anys són 100 països i que tots sabem que anem al mateix lloc, tots anem a treure les emissions de la nostra economia. El ritme i la manera que ho fem variaran moltíssim. Per tant, sempre hi haurà una mena d'heterogeneïtat en aquesta cursa per la descarbonització. I una mica és en aquesta heterogeneïtat on hem d'aconseguir trobar un playing field, un camp de joc just, en diríem en català, per aconseguir per acompanyar a totes les indústries i a tots els actors que d'alguna manera hem de formar part d'aquesta transformació per arribar a zero, perquè per arribar a zero hem de fer tot, ho han de fer ciutats, ho han de fer les empreses, ho han de fer tots els països, ho han de fer tots els sectors, ho han de fer tots els subnations, etc. Llavors és com acompanyem aquestes diferents indústries per fer-ho i com d'alguna manera aconseguim que tots aquests que són més pioners, que potser van abans en quant a ambició, per la seva capacitat, per la raó que sigui, que no es veguin perjudicats per aquests que van més lents o per aquests que necessitaran més temps. I clar, aquest procés de anem tots junts però anem a diferents velocitats és el que s'ha de tractar molt bé en aquesta negociació del CBAM tirant endavant perquè, diguéssim, perquè es vegi com part d'aquest instrument cooperatiu per anar tots a parar al mateix lloc, més que una manera de discriminar uns als altres o de jutjar, almenys unilateralment, des de la Unió Europea, qui realment és ambiciós, qui està sent ambiciós i qui no ho està sent prou. Ara, una mica, havent fet aquest context, jo crec que ja estava començant una mica, ja us podeu imaginar, una mica per on va diguéssim, els reptes que veiem que pot tenir aquest CBAM, i és que, d'alguna manera, de fet, a l'última setmana o últimes 2 setmanes hem tingut com aquestes 2 reaccions bastant negatives, una per part dels Estats Units, del John Kerry, i per una altra banda dels països BASIC, que són els països de BRICS, menys Rússia, diguéssim, que d'alguna manera expressaven preocupacions greus de que aquest instrument està discriminant o està posant barreres innecessàries que no necessàriament ajudaran a aquest objectiu global que tenim. I crec que aquí és el punt principal, de dir, jo crec que la Mar i l'Alexandra segur que ho explicaran, del que entenem tècnicament el CBAM com a instrument plantejarà un repte enorme, però és un repte tècnic i com a reptes tècnics es poden resoldre i hem demostrat que es pot fer. I tots els que vam estar implicats en el desenvolupament de benchmarks dins el comerç de drets d'emissions de CO2 una mica ja és un exemple, doncs ara és aquest procés però extès a nivell internacional i que no serà fàcil, però és resoluble. Però també està plantejant ara tots aquests risc polític, risc en el sentit del que posa en perill una mica també com estan avançant les negociacions del clima. Si no es clarifica molt bé de per què es fa i com es fa, que no és, diguéssim, la Unió Europea d'alguna manera mirant portes a dins per intentar descarbonitzar, sinó que és part d'una estratègia molt més àmplia, amb molts més instruments, amb molts més recursos, que també pensa com aquesta descarbonització tindrà lloc a nivell internacional i al llarg de les cadenes de valor entre fronteres. Marta, disculpa, un minut, sisplau. Ara ho veia. Vale. Una mica jo crec que és trobar, i com ho plantegem, però ho podem deixar una mica pel debat, de dir
ostres, la narrativa de cara a Europa és impecable, no? I és que és un instrument molt bo i molt útil, no? Perquè ostres, ens ajuda a protegir la nostra indústria i ens ajuda amb els objectius que tenim del clima. És una mica com lliguem aquesta narrativa perquè sigui igualment impecable a nivell internacional, perquè d'alguna manera un instrument així plantejat unilateralment sabem que ens plantejarà problemes, com per exemple ens va passar amb la negociació sobre com incloure l'aviació en el comerç de drets d'emissions de CO2. I molt clar, per acabar, perquè el que té molt clar, crec, la política del clima és tant a Europa com a fora, és que necessitem de la indústria, necessitem dels negocis per fer aquesta transició. Per tant, no és un camí possible que descarbonitzem perquè, diguéssim, s'afegeixen uns costos extras, perdem competitivitat i les indústries morin pel camí i deixem d'emetre. No, aquest no és el camí, evidentment, no? Però que diguéssim, hem de trobar aquesta manera de trobar aquests aliats que veguin igualment aquesta necessitat de cooperar i d'aconseguir aquesta paritat en aquests nous productes que necessitin un mercat especial al principi per poder competir amb altres productes que hagin estat fets amb una petjada de carboni més important. Si us sembla, hi ha molta més teca, però suposo que tindrem temps en el debat. M'heu demanat un titular, no sé si el voleu que Sí, sisplau, si ens dones el titular de la teva presentació, perfecte. Vale. Jo potser, i més per si de cas ha sonat, pessimista, potser, tota aquesta presentació de reptes polítics, perquè crec que és un repte, però no crec que hagi de ser pessimista. He decidit que el titular seria que la Unió Europea i la Comissió té una oportunitat amb el CBAM per endegar molts dels països en una conversa sobre com afrontar junts aquest tema de la descarbonització. I, per tant, mostrar aquest lideratge que ha estat mostrant fins ara la Unió Europea, que no és només de portes cap endins, sinó que és una estratègia global on tots hi sortim guanyant perquè aconseguim assolir els objectius de l'Acord de París. Titular llarg. Un titular llarg, però moltíssimes gràcies. Resum tot el que has exposat. Moltes gràcies, Marta. Segur que en el debat sortiran més coses. Aprofito per recordar a tota l'audiència que, sisplau, les preguntes les l'adreceu a través de preguntes i respostes que trobareu en el Zoom. And now we go into the second panelist. The subject that Alexandra Maratou will explain to us. She will talk about the interpretation of what implies in terms of CBAM design. The title of this interpretation is What is and why this was proposed. Alexandra is Senior Policy Analyst from the European Roundtable on Climate Change and Sustainable Transition. Alexandra, please, it's your turn. Thank you. Thank you very much, Anna. I will share my screen and present a couple of slides that might help following a bit what I'm going to discuss. And thank you to the Catalan Economists Association and to Eulalia and Anthony Comín for the invitation. Very glad to be here. As you mentioned, I'm from the European Roundtable on Climate Change and Sustainable Transition. It's a Brussels-based think tank working on EU and international climate policy. So we are still to see what the European Commission proposal will be in hopefully by June on the CBAM. But as this is, it seems to be a topic of interest also in the European Parliament, and which has already done its own initiative report.
and this is not a technical or a legislative document, but it does show what are the expectations from the Parliament, what do they expect to see from the European Commission proposal they could support. And with this introduction, to say that we have analyzed at ERCST the own initiative report by the European Parliament, and to provide an interpretation of what it could mean in terms of the various CBAM design elements. And I want to stress the word interpretation, as there could be room for other interpretations. Is not a technical document. We have structured this along key design elements of the CBAM. This is based on the main elements that are discussed in an ERCST publication, border carbon adjustments, issues and options, which discusses different elements and the various options that can, it has unpacked the CBAM into key building blocks, let's say, for which decisions have to be made. So these 9 elements cover the type of policy mechanism. Is it a carbon tax? Is it an extension of the EU ETS? The coverage of trade flows, whether it will cover imports only or imports and exports. The geographical, sectoral and emission scope. How the emissions of imported products are determined. How do you calculate that? Whether or not the mechanism would provide a credit, it would recognize climate policies by trade partners abroad. What to do with how the revenue is to be used, and lastly also how are the existing carbon leakage measures such as free allocation of allowances treated. So in the next slides, I have a slide for each of these design elements. At the top is just an extract from the report by the European Parliament. I will not go in details through that. I will focus, but it's there for your reference. And I will talk about our interpretation of this text. So in terms of the policy mechanism, the European Parliament text is quite clear, and it mentions as a preferred option a notional EU ETS, which means a separate pool of allowances from which importers can buy allowances. We also understand that this is, from the debate in Brussels, that this is also the option that the European Commission is leaning towards. Then in terms of the coverage of trade flows, we had seen an earlier version at the committee stage in the Environment Committee, some text calling for refraining from providing export rebates. But the final text urges the Commission to consider such export rebates, but under certain caveats. So meaning this could be reserved to most efficient installations, and while making sure that there is a WTO compatibility. In terms of the geographical scope, there is a mention of a special treatment for least developed countries and small island development states. So this could be interpreted as possible exemptions for these countries. At least the possibility is there.
Another possibility is to address that through making sure that revenues raised by CBAM are partly channeled for climate purposes in these countries. With respect to the sectoral scope, there are some sectors that are explicitly mentioned for early coverage by the mechanism, and including the power sector, and then energy-intensive sectors like cement, steel, aluminium, oil refining products, paper, glass, chemicals, and fertilizers. So this would be covered as early as in 2023, which is presumably the first year of when the mechanism would be in place. And the report calls for eventually covering all EU ETS sectors, so quite an ambitious sectoral coverage. And also another aspect of the sectoral scope is how far downstream do you go in the value chain? And the report calls for covering not just primary materials, but also intermediate and final products in the value chain. In terms of the scope of emissions, we interpret the text as calling for coverage of scope 1 emissions, meaning direct emissions, as well as scope 2 emissions associated with electricity and heat from not generated on site, but procured from off-site. But also given the coverage of intermediate and final products in the value chain that I just mentioned in the previous slide, this would mean also coverage of partly of some scope 3 emissions. So meaning emissions that are embodied in input goods. So for example, the emissions embodied in crude steel used as a raw material for producing steel pipes. Then with respect to the approach for determining the embedded emissions, the report recommends the use of an installation level carbon intensity values in the exporting countries, and to revert to using some global average intensity in the absence of such data. Then the report calls for ensuring crediting of foreign climate policies and making sure that importers are not charged twice, are not paying twice for carbon. It's not clear from the wording whether this would apply to recognizing only more explicit carbon pricing policies, such as emissions trading systems or carbon taxes, or it would more widely try to also cover some other regulatory approaches. In terms of CBAM revenues, the report calls that they accrue as EU-owned resources, and that they are used for climate and Green Deal objectives in the EU, as well as internationally for climate finance in favor of LDCs and SEEDs. And finally, while in the Environment Committee report, I think as Anthony already mentioned, there was
the text was more going into the direction that the CBAM should be an alternative to existing carbon leakage measures. And it called for a gradual, gradual phase out of free allocation. Following the final vote in the plenary, the text, now the final text refers to the principle of avoiding double protection for EU installations. So therefore, free allocation of allowances for EU producers remains an option. Yeah, so the Commission proposal is still to be seen in June. At ERCST, we have been working on an ERCST policy proposal on CBAM, which we are actually launching this Thursday, and you are very welcome to follow a webinar that we are holding on that. And then thereafter, we are planning more events after the proposal has been issued by the Commission to discuss reactions not only by EU but also more international stakeholders. Yeah. And there we'll see in the second half of the year where the negotiations will take us. Thank you very much. Alexandra, moltes gràcies per la teva intervenció. Ara el que sí que et demanaria un titular. Yeah, my headline is that CBAM there's so many design elements, and for each design element there's so many different options. So there are many different possible configurations that one could think of. Yeah, I think the idea that we see also in the Parliament report and also in some of the European Commission documents of having for the first few years a more like pilot approach that would allow testing this mechanism is probably a very good idea. Yeah, and as I said, yeah, we will be putting forward one possible configuration that of the CBAM that we think tries to strike a balance between, on the one hand, ensuring effectiveness in terms of addressing carbon leakage and competitiveness concerns, but also on the other hand, trying to minimize some of the technical and administrative complexity while ensuring also that it's a legally feasible and politically acceptable proposal. So it's many boxes to check for such a proposal that is quite complex, I think. Moltes gràcies, Alexandra. Això ha estat més que un titular. Moltíssimes gràcies per fer-nos aquest resum. Gràcies. Y ahora ya anem a la tercera panelista, pero no la menos importante. Tenemos la intervención de Marc Reguant, que nos hablará perdó, estava canviat ara idioma. Tenim la intervenció de Marc Reguant, que ens parlarà dels impactes potencials del CBAM. Ella és economista i professora a la Northwestern University de Chicago. Marc, sisplau. Moltes gràcies per la invitació de ser aquí. Doncs seguiré les discussions que han fet el Toni, la Marta i l'Alexandra i parlaré una mica sobre els impactes, tot i que, com deia l'Alexandra, hi ha tants detalls que és impossible de cobrir-ho tot,
Però, bueno, això ja ho hem comentat una mica, els sectors que hem de tenir en mente no són tots els sectors, de fet, molts no estaran afectats per aquesta regulació. És bàsicament els sectors intensius en emissions i exposats al comerç, que això en anglès se'n sol dir EIT. Són els que estan més afectats per les taxes de carboni perquè suposen un percentatge més elevat dels seus costos i, a més, són els que es poden beneficiar més d'un possible ajust fronterer i a la pràctica, on hi ha tantes dificultats amb com això s'implementarà, com es farà compatible amb l'Organització Mundial del Comerç i tot plegat, a la pràctica seran possiblement els únics sectors on hi haurà un CBAM, perquè es començarà pels més intensius. Ja ho hem explicat, això, però és molt important de tenir en mente quan estiguem pensant en la política de passar aquesta regulació, el saber que avui dia aquests sectors ja es beneficien d'un tracte molt preferent mitjançant aquestes allowances, aquests permisos gratis, basats en uns coeficients de referència. I si ets una propietat de ciment o de vidre, doncs, en funció del teu output, doncs, es diu en anglès rebate, se't bonifica un cert percentatge de la taxa de carboni que no acabes pagant. I això ja els té molt beneficiats i en certa manera, això és el que dificulta també bastant, a part de tota la implicació internacional, a nivell, diguéssim, domèstic, aquest tracte ja preferent dificulta una mica la implementació. I us ho volia explicar una mica més. Les EIT, us ho torno a posar aquí, són les que serien les indústries en l'A o en el B, que són molt intensives en carboni i, a més exposades al comerç. Les que veieu aquí petites, tota activitat econòmica utilitza energia, però és bastant menor i normalment no estan regulades. Dins d'aquest, paguen pel CO2, però com que no representa una proporció gaire gran, no entren en aquesta discussió. O sigui que, de nou, tindríem en mente metal·lúrgiques, vidre, papereres, ciment. Com us deia, importa molt l'estatus quo per entendre si el CBAM és una bona eina o no. I si tinguéssim un mecanisme que és una taxa de carboni, com Déu mana, diguéssim, el CBAM és un no-brainer. Beneficia els sectors afectats domèsticament i a nivell al terreny amb les importacions. És una manera d'expandir la petjada de la regulació de carboni actual sense gaire beneficiant els sectors domèstics. O sigui que no s'ha ni de pensar, deixant de banda que costa de deixar els detalls clars. El problema actual és que, com que hi ha els subsidis, el CBAM redueix la demanda sectorial comparat amb l'estatus quo. I a l'anivellar el terreny, realment els subsidis ja ho fan bastant. Sí que és cert que anivella el terreny d'una manera més transparent, però bàsicament el conflicte aquí una mica intern, després parlaré una mica amb l'internacional, és que els CBAMs, tot i que en teoria són un win-win, en l'estatus quo actual faran que els preus pugin d'aquests productes intensius en CO2 i altres emissions. Als sectors poc intensius, com ja dic, no hi haurà canvis substancials i, de fet, literalment no hi haurà canvis. Us volia ficar un petit exemple perquè poguéssim veure això dels subsidis. Imagineu-vos la fàbrica aquesta de l'esquerra, que és domèstica, i la de les importacions. La fàbrica de l'esquerra paga el preu del CO2 i la de la dreta, les importacions, no. En el mecanisme actual, les indústries que realment veuen un cost afegit molt elevat pel cost de CO2, els hi donem un subsidi que bàsicament fa que en paguin un percentatge. I vull que tingueu en ment que aquests subsidis a vegades són molt substancials i poden arribar a cobrir un 80 o un 90% del cost de CO2. O sigui que la taxa de CO2 que hi hagi, en realitat els estàs taxant molt menys. En equilibri, què passa? Que el preu marginal de les empreses domèstiques és el cost marginal, el preu de CO2 menys el subsidi. I les de fora doncs, no veuen res, és el cost marginal de les importacions. Sense un subsidi això genera com un greuge comparatiu, perquè clar, les productores domèstiques veuen com tenen un cost més alt i les importacions no.
Si el subsidi el posa igual al preu del CO2, doncs treus aquest greuge al complet, però també et carregues completament la política de CO2 que se suposava que havies implementat. I això és una mica la situació en què ens trobem. Exagero una mica, però amb el mecanisme actual ens estem carregant el que la política de CO2 se suposa que ha d'aconseguir. En aquest nou status quo del CBAM, el que fem és posar un preu de CO2 domèsticament i a les importacions un cost d'ajust a la frontera, un CBAM. Com ja explicava l'Alexandra i també la Marta, aquest preu de CO2 i aquest CBAM han de ser tan egalitaris com sigui possible, no? Per evitar confrontacions. En equilibri, doncs, el mateix, el cost marginal local i el preu de CO2 s'iguala al cost marginal de les importacions i el CBAM, però ara a l'haver-hi aquest wedge que tots dos paguen, sembla que l'equilibri és com més paritari i per això és el que deia que nivella el terreny entre els domèstics i les importacions. Però important, el preu puja i això és una mica una font de conflicte, tot i que així de bones a primeres sembla millor perquè fa que internalitzem millor el que volíem internalitzar i a nivell del terreny. Però clar, tot el problema del que seria el lobby manufacturer que es va evitar el 2005 mitjançant aquests permisos gratis, ara és com si tornes a obrir aquesta capsa de Pandora, però almenys resolent una mica millor el tema del comerç, que és veritat, el 2005 els CBAMs realment no estaven sobre la taula, no es creien possibles dins del context internacional. Ara hi ha hagut un gran canvi en positiu, que és que els CBAMs ja es consideren internacionalment almenys discutibles i possiblement viables, però clar, com que ja tenim aquest status quo, passar aquest, que el 2005 s'hagués considerat una bona idea, però no era possible, ara serà més difícil. I la clau és que farà que els costos del ciment, del vidre, del metall, de tot el que contamina, pugin. Afectarà els sectors amb impactes de preus més alts i volia repassar una mica quins són els sectors que tindran els impactes més alts. Seran els que els hi sigui més difícil reduir les emissions. Hi ha sectors que són molt difícils de descarbonitzar. Ara s'està mirant amb hidrogen verd, però encara és car i està una mica especulatiu. O sigui, aquells sectors que no puguin fer-se més nets amb alternatives hauran de pagar el cost sencer del que són les seves emissions avui en dia o reduir la producció. I aquests sectors que redueixen més la producció seran els que tinguin el que en diem la demanda més elàstica, la demanda que respongui més. Si pugem el preu del ciment, farem cases amb altres materials, aquest sector estarà més afectat. Si pugem el preu de ciment i continuem consumint ciment, aquest sector en realitat no estarà tan afectat, tot i que els consumidors sí, perquè acabaran passant l'increment de costos. Però aquests són una mica els elements de discussió. També estaran més afectats aquells sectors on el CBAM acabi sent menys efectiu, per exemple, per problemes dels detalls que dèiem, que ara ho parlaré una mica, o també els països on els països fora siguin objectivament més nets. Però clar, si me demaneu a mi, aquests sectors són els que s'haurien de posar les piles. O sigui, serà molt important poder separar si realment els productors de fora són més nets que la Unió Europea o si hi ha problemes d'implementació, i això crec que serà una mica difícil. Aquí una mica poso l'ideal a la pràctica, de moment us ho he vengut bastant bé. El CBAM ben implementat, de fet, efectivament, és com si taxéssim el consum d'emissions a la Unió Europea, que és una cosa positiva. Incrementa els costos de producció, però també el de les importacions, o sigui que no necessàriament genera una disparitat. La producció exterior, a més, té un incentiu a certificar els processos ambientalment menys intensius, o sigui que no només s'incentiva la producció local, també exterior, i a nivell exterior també més a mitjà o llarg termini fomenta que no s'inverteixi en les coses inadequades, que s'inverteixi en tecnologies més netes. O sigui que jo crec que amb una implementació ideal li veig pocs problemes. A la pràctica crec que és una mica més difícil. Per exemple, una dificultat serà monitorejar, el monitor, que diem en anglès, les emissions a fora.
Jo crec que realment els incentius a les importacions acabaran sent una mica imperfectes si hi ha problemes de monitoring. Un altre problema que jo he estudiat una mica és el que se'n diu el reshuffling, que vol dir que bàsicament les importacions netes acabaran venint a la Unió Europea, però més que una generació més neta a l'exterior serà com un canvi d'etiquetes. Acabarem etiquetant les coses que vagin a la Unió Europea, enviarem les netes i les altres les enviarem a altres països sense que canvi gaire. Això passa sobretot en productes poc diferenciats, com pot ser l'electricitat, i a Califòrnia s'ha vist que a Oregon o Nevada han acabat enviant en realitat l'electricitat no l'envies enlloc, no? S'envia una mica per la xarxa, però bàsicament qualifiquen les estacions més netes, les fan servir per Califòrnia i continuen fent servir les més brutes als altres estats. I sí que ha tingut un impacte, evidentment, però l'ha tingut més menor. Això no és que invalidi el CBAM, però el fa menys efectiu. Tot això són coses que el fan menys efectiu. L'últim punt que va en detriment de l'eficàcia d'aquest mecanisme és el tema de la doble imposició. Evidentment, s'ha d'evitar la doble imposició. Si un altre país ja està cobrant pel carboni, no els hi pots cobrar dues vegades, però això obre la porta a una mica diferències d'astringència en la implementació. I és possible que hi hagi països que implementin una taxa de carboni però que realment no se la prenguin 100% en sèrio. I això quedarà ja no quedarà sota el llindar de la Unió Europea. O sigui que s'ha de vigilar una mica. El problema és que, clar, internacionalment són discussions una mica difícils, però com assegurem que si algú ens diu que té una taxa de carboni, realment l'estan posant en marxa. Això no és gaire diferent del que en comerç internacional se'n diu dumping, que és quan les empreses reben subsidis per competir amb altres països i en principi no es pot fer, però es fa. O sigui que és una cosa que s'ha de tenir en compte amb la doble imposició. Jo crec que a nivell internacional, i l'Alexandre ho ha explicat molt bé, aquesta doble imposició que ara mateix criticava també es pot veure com una oportunitat. Per exemple, els Estats Units no té un mercat d'emissions federal formalitzat, només té iniciatives locals i normalment són molt parcials. Per exemple, només el sector elèctric, excepte Califòrnia, que té un sistema més complet que la Unió Europea. En particular, inclou la gasolina. En recordeu-vos d'això? Crec que, tot i que les discussions seran difícils, i ara l'Alexandre ja comentava que ja s'ha començat a escalfar la cosa, crec que en el fons és una finestra que si es pot aprofitar, doncs millor per harmonitzar la imposició per grans països emissors, que bàsicament som els causants de tot això, no? Si ja s'inclou Estats Units i la Unió Europea ja seria molt. A més, si s'adopta per Estats Units i la Unió Europea té un efecte multiplicador perquè bàsicament són països importadors nets d'emissions, o sigui que es cobriria un gran percentatge d'emissions globals i molt més gran del que tenim avui. O sigui que jo espero que tard o d'hora aquestes converses vagin a bon port. Afortunadament, la posició als Estats Units del que seria el votant mitjà era com molt desanimant i molt devastadora, però està canviant ràpidament i cada vegada hi ha més consciència que això és un problema i crec que l'administració de Biden rebrà molta pressió per a millorar el que estan fent. El problema és que als Estats Units 7 o 8% del seu GDP és la indústria fòssil, o sigui que també tenen altres votants que tiraran cap a una altra banda, però a veure si es pot arribar a un acord interessant en els propers mesos. Volia parlar una mica dels països en desenvolupament. Realment jo no veig un problema pels països menys desenvolupats i evidentment no hi incloc la Xina en els països en desenvolupament. Els països realment en desenvolupament que realment estan patint els impactes del canvi climàtic no són exportadors en productes intensius en emissions en la seva majoria perquè realment per ser exportador d'aquests productes has de tenir energia per despilfarrar i no seria la categoria en la que normalment aquests països cauen.
Els països en desenvolupament crec que tenen l'oportunitat de bàsicament evitar aquesta dependència en el combustible fòssil que tenim avui en dia i que serà tan difícil de deixar enrere. I una cosa que a mi em preocupa és que amb l'excusa d'afavorir el desenvolupament les empreses petroleres o de la indústria fòssil acabin fent comptar com a desenvolupament posar el gas natural que deixem de fer servir aquí a una altra banda, i això realment s'ha d'evitar perquè no soluciona el problema global i a més pot condemnar aquests països a estar en dependència d'aquestes energies que bàsicament hem de deixar de fer servir. Marc, disculpa, un minut, Perfecte, estic a punt d'acabar. El CBAM, a més, envia un incentiu a la producció més neta, que esperem que enviï l'incentiu a més països. Aquests països són els més afectats pel canvi climàtic i amb menys eines per protegir-se'n. O sigui, de nou, qualsevol cosa que incentivi l'ús dels combustibles fòssils crec que no els beneficia. L'única dimensió de preocupació és que alguns països facin més trampes que altres, bàsicament amb això que us deia de la doble imposició i de què compta i què no compta com a emissions una vegada arribin els diferents productes a la frontera. Però bàsicament hem de realment evitar paradisos fiscals a nivell d'emissions. I si es permeten excepcions, no beneficiarà aquests països i seran com un paradís fiscal, però no en veuran ni un duro. Això és com la meva opinió. Finalment, no va de CBAMs això, però us volia alarmar en el fet que ens preocupem molt del CBAM i dels ajustaments de frontera, però això realment és per aquests productes que us poso aquí, el ciment, els fertilizers, el paper, el vidre, però en realitat les nostres importacions són bàsicament petroli i això és una cosa que no està resolta a nivell de la Unió Europea. El petroli, si no es consumeix per les indústries manufactureres o l'electricitat, no està taxat. Així que us deixo amb aquesta reflexió, que si posem CBAMs, tant per tant, potser que li posem a tot el petroli i a tot el gas natural que fem arribar a la frontera. I aquí ho deixo. Moltes gràcies, Marc. Moltes gràcies per el resum que ens has donat, no? I ser tan concisa. Quin titular ens deixaries? Bueno, també el faré llarg perquè, però el tinc aquí. Jo diria que els CBAMs són una eina necessària, conceptualment millor a les solucions actuals i amb el potencial d'incentivar una adopció més global de taxes de carboni. Moltes gràcies, moltes gràcies. Resumint, serien els titulars abans de donar pas ja al debat i a les preguntes que ens estan arribant. Marta ens ha comentat la Unió Europea té una oportunitat en el CBAM per afrontar junts tots els països la descarbonització i mostrar el lideratge de la Unió Europea en l'estratègia global. Alexandra ens deixava el titular: hi ha tants elements de disseny del CBAM i tantes configuracions possibles, però el més important és garantitzar l'efectivitat per evitar la fuga del carboni i garantitzar la competitivitat de la indústria i la complexitat tècnica. I per últim, Marc Reguant ens deia: CBAM és una eina necessària, millorable i que pot donar solucions o ens pot ajudar a les solucions globals. Moltes gràcies i ara ja passem al debat i li passo la paraula a la meva companya Eulàlia. Hola, molt bona tarda. Tenim preguntes en el canal de preguntes i respostes, però volia abans dir si tant l'Oriol, Amat o tu, Toni, teniu alguna pregunta interna o entre les ponents que us vulgueu demanar algun aclariment. I si no, us comento les tres que han arribat pel canal. L'Arturo de las Heras ens en feia dues. Una primera que demana si el CBAM ha de substituir o està previst que substitueixi l'actual mercat del règim d'emissions de l'ETS o si es contempla com a una eina complementària i addicional. Qui la vol contestar, aquesta pregunta? Jo la puc contestar. És un complement al règim actual. Crec que van considerar que canviar-ho tot no era factible, però potser el Toni ho sap millor.
L'altra pregunta mateixa que fa el mateix oient, l'Arturo de les Heras, ens demana si el sector del refinament de petroli tindrà un CBAM d'acord amb el petroli importat, si això està previst. Ho sabeu, això? Alexandra, potser si en el disseny del CBAM està previst? I know that they have been one of the sectors that have been talked about as likely candidate sectors and maybe to be covered by CBAM. And also to come back to the previous question, I think, yeah, the CBAM is supplementary to the EU ETS. I think the purpose is to create a level playing field between EU and foreign producers, in the sense that the EU producers are facing carbon costs because of the EU ETS. So what the CBAM is doing is providing an adjustment so that the foreign producers, when they are exporting to the EU, they are facing similar costs. So they are going hand in hand, EU ETS and the CBAM. So in terms, that means also that, for example, if you think about oil refineries, they are facing costs under the EU ETS, which is related to the emissions during the manufacturing, during the production, during the refining itself. So these are CO2 emissions related to that part, rather than, it's not really a life cycle approach. Yeah, so following up on Alexandra, this is what I was trying to highlight in my last slide. It's just for the process emissions when they manufacture it, but it's not the carbon embedded in oil. But I think they will be considered, but it's only a very small part of the emissions from oil. Yeah. Tenim una altra pregunta, que aquesta te la dirigeixen a tu, Omar, sobre ens la fan Pep Centelles i demana si Brasil i Xile, tenint en compte les exportacions mineres, si estarien consideres que estan entre els països en desenvolupament? Bueno, això no ho sé ben bé. A mi em sorprendria que dins el que ens ha ensenyat l'Alexandra es consideressin entre els països que estan realment en molt desenvolupament, diguéssim, però fins i tot si... Jo realment la meva posició és que no s'haurien de permetre. Brasil, de fet, tenen molta hidràulica, i Xile eren una illa energètica sense cap mena de recurs i precisament per aquest motiu pagaven uns preus desorbitats de combustibles fòssils i estan transicionant molt ràpidament als renovables. A Xile, sense subsidis als renovables, els estan instal·lant a dreta i a esquerra. O sigui que jo crec que aquests països tenen maneres de produir més sostenible. En el cas de Xile probablement ja els hi surt a compte, fins i tot sense l'incentiu del CBAM, de produir d'una manera més neta. No diré que a dia d'avui ho estiguin fent al 100% així, però està canviant bastant ràpid la seva producció d'energia, o sigui que en aquest sentit un al·licient extra no hi sobraria des del meu punt de vista. De nou, crec que no podem perdre el temps i Brasil i Xile són grans economies que haurien de pujar al carro. Perfecte. No sé si, Marta, anaves a dir alguna cosa? Després. Avanço una altra pregunta que ha arribat. N'estan arribant bastantes, si en canvi el temps se'ns va escurçant. El Jordi Roca pregunta, exposa, dient: donat que l'objectiu del CBAM és anivellar el terreny de joc, no n'hi hauria prou i seria més compatible amb les normes de l'Organització Mundial de Comerç agafar com a referència les emissions mitjanes dels productes tal com es fan amb les tecnologies europees, més que no pas les emissions efectives dels diferents països exportadors?
Si voleu, aquí puc aportar alguna cosa. Tiro ja, Marc? Sí. No, una mica jo crec que aquest és totalment el tema de com, d'alguna manera, això ens serveix d'excusa per entendre com ha de funcionar el comerç i com entre diversos països. Jo crec que tenim un tema pendent en com integrar les consideracions de clima dins d'acords bilaterals de comerç. I això, com dèiem, en el titular de l'oportunitat d'endegar altres països en aquesta conversa de com fer-ho exactament, crec que és aquí on va, sobretot després com fem aquests acords comercials i altres maneres d'ajudar, perquè bàsicament, i crec, també físicament, quan mirem les coses que es poden arribar a fer per arribar a zero, tampoc hi ha tantes milers d'opcions. Llavors, per exemple, dins d'Europa també ens hem de plantejar, electrificant tots els processos que puguem finals, més transport, etc., a més de la reducció de demandes que es necessitin, etc. Fins a quin punt tindrem tota l'electricitat verda que necessitem per fer tots aquests processos, etc. I potser mirant la cadena de valor dins de diferents països, veiem, ostres, països com deia la Mar, a Xile o a Sud-àfrica, que ja estan produint amb electricitat renovable molt més barata, hi ha certs productes que d'alguna manera, si s'importen dins de la Unió Europea, el que estem aconseguint és productes que importen electricitat verda d'alguna manera, per després poder fer aquí els processos més de valor afegit i poder-los fer neutres en carboni. Llavors, crec que de veure exactament què necessita cada país per poder realment fer per poder incentivar a les seves indústries en poder sumar-se al carro, crec que és molt important. Sí, jo afegiria el que diu la Marta, que precisament els vols incentivar i també tampoc vols que se't posin en contra. I si poses la mitja europea, un país que percebi o que pugui demostrar que és més net dirà que no és consistent amb l'objectiu de la regulació i ho pot com posar, geoparditzar, ho pot frenar a nivell internacional, com que si és un tracte desfavorable a nivell internacional es pot ficar en problemes a nivell de l'Organització Mundial del Comerç, per exemple. I per això a vegades el més senzill no funciona, perquè es pot considerar un tracte desigual també. Aquest és un aspecte important i de fet el document del Parlament Europeu, el títol que duia era el CBAM que fos compatible amb les normes de l'Organització Mundial de Comerç. La següent pregunta que ha arribat va també una mica en aquesta línia, perquè exposa que la fa Carlos Chica. Diu, si el marc d'emissions és mundial i en aquest sentit a Europa, a la Unió Europea, les emissions són testimonials, el que caldria no serien més aviat eines polítiques per convèncer altres països i per tant arribar a aquest 90% restant d'emissions, que no hi arribem. I aquí permeteu-me que hi afegeixi també de la meva part, perquè en alguns debats sobre el CBAM es parla o es presenta el CBAM com si fos crear un club diguéssim, el club dels bons, el club dels que posen uns nivells d'ambició esperant que els altres s'hi sumin, però el problema és aquest que també dèieu ara, que si no tothom entra al club tenim el risc de quedar-nos sols. Sí, l'altra cosa és que els CBAM no són una barrera màgica. Els CBAM són una de moltes polítiques que hem de passar. Algunes seran de preus, com pot ser les taxes de carboni i els CBAMs, que van en la direcció adequada, especialment si aconseguim que s'hi sumin altres països, però també innovació. Com més gent coberta, més estàs incentivant la innovació i si pensem en el Covid i les vacunes, més incentius estàs donant a que algú se li encengui la bombeta i ens trigui una mica, no de l'apuro perquè ja hi som a l'apuro, però el faci una mica menys gran. Però certament a la Unió Europea, si no aconseguim canvis a altres llocs, no anirem gaire lluny. Però és encoratjador que aquests anuncis que, no sé, els economistes ens fan molt riure, de net zero by 2050, dius, bueno, ja em diràs com ho fas. Però aquest tipus d'anuncis sembla que políticament han arrossegat bastants països.
És bastant interessant com aquestes coses de jo faré això, jo més. Llavors falta que ho facin, però almenys ja és una conversa diferent de la que teníem fins ara. Passo a la següent pregunta, que ens la fa també en Jordi Roca i és interessant perquè ens torna posant a l'escenari macro. Llavors diu, ara que es discuteix sobre el CBAM, no podria ser també el moment de discutir la possibilitat de substituir el règim, l'ETS, el règim de comerç d'emissions, per un impost sobre el carboni o almenys fixar un preu mínim del mercat? M'imagino que es refereix a un preu estàndard mundialment acceptat o consensuat. Jo començo, pel que jo entenc, el comerç d'emissions no està en discussió, vull dir que no ho substituiria, sinó que al contrari, no? Com deien, com és una mesura complementària. Sí, bueno, o sigui, no. Com a la conversa almenys no va encaminada en aquest sentit, ni molt menys. Sí, jo crec que és una caixa de Pandora que ningú s'atreveix a obrir, tot i que és un engendro això de l'IUIDS, que Déu-n'hi-do, però bueno, és el que tenim. El del preu mínim sí que s'està discutint i el meu entendre és que hi ha ara mecanismes per evitar que els preus siguin molt baixos, tot i que estic una mica... No crec que estigui al dia en on està la qüestió. No sé si, Alexandra, tu saps com està el tema dels mecanismes, ara no me'n recordo el nom exacte, els mecanismes per garantir que el preu no baixi molt? Like a floor price. No, I don't know the details, but just to say that indeed it took many years and several phases of the EU ETS to get it working and to get it to have prices that are having an effect. So yeah, I think that it will stay with us for a while, but indeed when one starts thinking about CBAM and possibly a carbon tax at the border, then one starts thinking, okay, maybe why not having a more simpler carbon tax also within the EU? So, but yeah, I like you, I do not see a change from the EU ETS for the moment. Com que ens acostem ja gairebé 2:15, hi ha una última pregunta que més va en la línia del que dèiem de la complexitat de l'ETS, que ens la fa en Salvador Samitier, de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, que exposa que en el cas de l'ETS les regles per fer els inventaris d'emissions són complexes i a més estan subjectes a verificació per tercera part. I és un sistema força harmonitzat d'acreditació. I la pregunta que fa és qui es preveu que faci la certificació de les emissions en el cas de que s'imposi el CBAM. Si està previst. Alexandra, you might know better. My understanding is that they are now thinking of putting a default rate. And then if you want to show that you're cleaner than that default rate, you actually can go through that certification process. I don't know how transparent that certification process will be, but I think the idea is to set a default and then have people certify themselves if they can show that they are cleaner than the default. Obviously, a lot of questions on what the default should be. I am more concerned, I think, if this is implemented properly, the certification process, I'm more concerned with the countries that will claim that they are already taxing their carbon. But maybe Alexandra or Marta, you have some thoughts on that. Yeah, I think what you said, that this approach of having like sort of hybrid approach to have these default values that could represent, I don't know, an EU average, a global average, or country-specific average, yeah, seems to be a likely scenario, let's say. And then if a specific importer, well, giving them the chance to prove that they perform better than that, then they could go through a process, a verification, certification process,
that would be indeed costly, but I guess there will be some development of these kind of processes. And then the question comes also, how does it impact the use of revenues? Perhaps part of the revenues could be used to set up these kind of systems. And I know that the Commission has been talking about EU-owned resources, but perhaps part of the revenues could also go to this kind of addressing this kind of issue. Maybe quickly to add here that for so many years we've been trying also not to have a global carbon market, a global ETS, and even comparing just across those countries that really had like a strict system with specific rules, and still like making sure that 1 ton of CO2 as accounted in one country was the same ton of CO2 in another country was kind of super complex, super difficult. So, you both know better details, but I would say that at the level of CBAM, there should be kind of another level of like this precision would not be required, and another more flexible way would need to be adopted. Perfecte. No sé si voleu afegir alguna cosa. Estem just al Salvador Samiti, veig que has fet un aclariment a la qüestió que plantejaves, però vaja, que ja ha quedat resolta. No sé si algú vol afegir alguna altra pregunta. Jo hi ha un tema molt breu, si em permets, Alexandra. He vist que aquesta presentació que deies que el dia 22 es farà a l'European Roundtable on Climate Change and Sustainable Transition. Aquesta presentació que fareu d'aquesta proposta de CBAM, he vist o m'ha semblat llegir que tenia el suport dels governs de països com França, Alemanya i Espanya. Això vol dir que s'ha treballat conjuntament i m'imagino que pot ser molt interessant per totes les persones que hem seguit fins aquí el debat, de continuar-lo potser d'aquí un parell de dies veient quina és aquesta proposta concreta. És així? So the project is being supported by the governments that you mentioned, and also other funders like from the industry. But the report itself does not, we have worked closely together in the projects we have on CBAM since last year with different stakeholders, but the views in this report and this proposal is really not representing the views of these funders. So we have really picked the brains of everyone, and of course a lot of consultations and exchanges, but it's not meant to represent any government. Right. And you are very, very welcome to participate at this webinar. I can send you the link. Perfecte, moltes gràcies. No sé si, Toni, vols afegir alguna cosa, o l'Oriol? I si no, l'Anna ja farà les closing remarks i tancarem l'acte. No, jo només vull agrair moltíssim a les ponents el debat, perquè amb el poc temps que hem tingut per lo complex que és el tema, crec que han fet un esforç de pedagogia molt potent, perquè hem aconseguit també no excloure, la complexitat de les qüestions, Per tant, hem aconseguit sintetitzar rigor i pedagogia dins del possible. Jo em quedo amb algunes conclusions. Una d'elles és... Hi ha una cosa que ha dit la Marc que m'ha fet pensar, que és que si l'any 2005 haguéssim començat directament amb el CBAM, potser no estava segurament la consciència global prou madura, però ara no tindríem algunes de les dificultats que tenim, que és substituir un sistema que ja s'ha consolidat amb els seus problemes. Però després també prenc nota perquè em serà molt útil a l'hora... Jo crec que la nostra feina és recollir tota la vostra
coneixement tècnic per intentar encertar-la al màxim possible quan fem la nostra feina parlamentària. En el meu cas serà fent esmenes o parlant amb altres membres d'altres grups parlamentaris, però algunes conclusions així molt generals ens seran útils, diguem. És a dir, el CBIAM l'hem d'entendre, ara és la batalla, però és veritat, és una condició necessària però no suficient pels nostres objectius, per tant, tampoc ara no siguem fonamentalistes, diguem, tot i que no podem renunciar en aquest instrument, és evident. Després també tenim molta raó, no? El CBIAM no ha de tenir com a conseqüència fer d'Europa una illa molt verda, molt verda, molt verda, sinó que els altres segueixin, diguem, més que ens protegim millor de les emissions que fan els altres, però que els altres segueixin fent emissions no tindria sentit. I per tant, això és possible segurament, i el 2005 no ho va ser perquè ara tenim l'Acord de París. Per tant, volem instruments que tinguin aquest efecte d'arrossegament. Potser el 2005 per què no podia ser? Doncs perquè encara només la consciència estava prou madura a Europa i ens permetia fer un mercat de drets d'emissions només en el lloc on hi havia prou consciència. Ara que la consciència és prou general, doncs ara sí podem impulsar una mesura com el CBIAM i, efectivament, la transició d'un sistema pensat per un continent a un sistema que té un potencial universal doncs genera aquests costos de transició, diguem, que comentava, però és veritat, es pot enfocar malament també el CBIAM, no? I hem d'assegurar que l'enfoquem bé. No hem d'anar nosaltres i si no ens escolten ho farem igual, que és una mica amb molta bona intenció una de les línies que hi ha a nivell polític, no? De dir, no ens podem deixar condicionar més del compte pels tercers països que no tenen la nostra ambició. Bé, però llavors nosaltres ens escaparem i no els arrossegarem amb ells. Això té sentit, és el que volíem. L'Acord de París pretén això. El canvi climàtic és per tothom. Si ells segueixen emetent, al final la contaminació també arribarà. I després un últim comentari. M'he allargat massa, volia fer més curtes que aquestes conclusions. Perdoneu, però és que heu dit moltes coses molt interessants que són molt útils de metabolitzar en la línia de la feina que hem de fer, que és ser capaços de desemmascarar aquells interessos, diguem, particulars que són comprensibles, però que s'emmascaren a vegades sota arguments tècnics i no hauríem de deixar-nos atrapar en aquestes trampes. És a dir, aquí hi ha una dimensió de la complexitat tècnica del lío, hi ha una qüestió política. És a dir, torno al principi. Està clar que el CBIAM complementarà el mercat de drets d'emissions. És evident. Però el que sembla que no té cap consistència conceptual, lògica, digueu-li com vulgueu, és que amb la implantació del CBIAM no es vagin eliminant les free allowances. Llavors estàs fent una doble protecció. Doncs que hagi caigut de l'informe del Parlament Europeu la menció explícita a la supressió dels drets d'emissió gratuïts, això vol dir lobbying. Això és lobbying. I ja sabem com funcionen aquestes cases. Això és lobbying, això és política, això són patronals industrials europees potents, amb capacitat per intervenir, saben a través de quins grups poden influir més i menys. I llavors aquí nosaltres sí que hem de donar la batalla en el nivell polític. Sí, complementarem els ETS amb el CBIAM, però hem de treure els drets d'emissió gratuïts perquè si no sí que no té cap sentit, no, diguem, o té molt menys sentit. Llavors una mica aquesta idea de nosaltres políticament, tenir les idees a nivell tècnic expert conceptual, digueu-li com vulgueu, molt clares, ens ajuda a donar les batalles polítiques correctes, diguem, no? No sé si m'he explicat, però encara que no m'hagi explicat ja ho he entès. I només he de comentar això. I moltíssimes gràcies a les organitzadores que heu estat a la sala de màquines, moltíssimes gràcies a les traductores, però moltes gràcies a vosaltres tres també per aquesta... No tant pel que ens heu explicat, sinó per tot el sàvies que sou, diguem, que és el que a mi m'admira, diguem. Molt bé, doncs farem la clausura d'avui. Al començament d'aquest webinar parlaven molt breument dels impactes econòmics a la indústria, mediambiental, socials, geopolítics, etc. Ha sortit tot avui, ha sortit a tot. També em sembla que està Marc que diu el CBAM no és una vareta màgica
sinó una de les polítiques que s'ha d'assolir. És una eina necessària. Queden moltes coses sobre la taula i això és només el començament. Des del col·legi ens agradaria donar continuïtat a aquest tema, al CEBAN. Ja per tancar, reiterar el nostre agraïment a Marta Torres, a Marc Reguant, a Alexandra Maratú i també als coorganitzadors, Antoni Comín, Eulàlia Comas. Moltíssimes gràcies per haver compartit amb tots nosaltres aquest tema, també a l'audiència, i ens veiem aviat. Fins a la propera i moltes gràcies a tots. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Thank you very much. Thank you, Alexandra. Gràcies. Bye. Gràcies.